Sí que hi ha. Ara sí que sí que hi ha. Barbàrie. Destrucció. Desolació. Incredulitat. Què passa? No Jo pot no sé ser, res. Què no passa? pot ser, no pot Què ser, passa? no pot ser. Gato con uñas. Quilòmetre zero. Un programa de 60 minuts que em fan un ben gran. Quilòmetre zero. Dimarts a les 9 de la nit. Un programa de por? No. Un programa de vi? Sis. Un platet d'olives xafaes en el colze. Quilòmetre zero. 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 Encara estàs a temps d'apagar la ràdio. Quilòmetre zero. Així és que encara no estem, però pront estarem. Ara fa un any, el 13 d'octubre de 2005, vam començar una aventura sense sàcia, sense control, sense sopar. Érem 5 inconscients en busca de freedom, de respostes, de preguntes incòmodes. Per què una mosca, si apenas té 24 hores per a reproduir-se abans de morir, es passa 2 hores de la seva vida tocant-me el nas a l'hora de la siesta? Tinc jo cara de mosca, faig olor a mosca, interrogants del nave del misteri de quilòmetre zero. Deia que 5 immadurs iniciàvem un camí que no ens ha portat a cap lloc, que era on volíem arribar. Les notícies d'aquest dia, del 13 d'octubre del 2023, tampoc anunciaven res especial. Podem posar en internet i ens deixaran com a notícies més destacades les següents. La oposición húngara derrota al partido de Orbán en Budapest. Los grupos opositores se han aliado en las grandes ciudades por primera vez con candidatos conjuntos a las municipales. Esta notícia que ens diu la gent de Velo, poc, i al voltant tampoc massa. Continuem mirant en cultura, per exemple. Menos eructos de vacas para frenar el cambio climático. Los científicos estudian cómo aplicar la mejora genética para reducir las emisiones del ganado. Com podeu veure, era un dimarts qualsevol, un dimarts gris. De merda, vamos. Un dimarts de merda. I nosaltres vam arribar a aquest dimarts, aquest dia que no passava res, com un rai enmig de la nit. I així no m'ho quedat. Un rai enmig de la nit, com podem imaginar. Un any després, tornem així, enguany anem a fer una cosa que fins ara no ha fet cap cadena de televisió. És a dir, la gent fa programa zero, nosaltres este programa no sabem, és un remember de l'any passat i una prevenció per lo que vindrà l'any que ve. Al final que amarreu salvatges. Estem a la càrrega dels salvatges. Entre Budapest, Madrid i Pedro. Con l'Idia Alcón, entre la nit i el dia. Estem en San Francisco. La eternitat es fa molt dura, sobretot cap al final. Comencem, amics, comencem. Bona nit, Montserrat. Bona nit. Bueno, però tu bon dia, perquè t'acabes de l'estar fent quart. Jo, sí, canviar jo... Sí, anem a canviar-nos. Sí, anem a canviar-nos. Balbín que se sent oir. Sí. Estan molt bé les emissions aquestes que es diuen. Exactament. Bueno, fa un any vam començar a fer este programa. Digue del 2005. Bueno, s'ha fet molt llarg per alguns. Sobretot per Monaco. Cap al final. Exactament. Sobretot cap al final. I bueno,
tornem un any després a estar així. Avui en dia, que en la societat tot es diluïx enseguida tan ràpid, un any ja és... Nosaltres mancamos conserven així, no mos hem diluït, ni en àcid sulfúric. Exactament. Estem passant una pandèmia que De veritat, estem guardant les Clar, coses de seguretat. començant el programa, aquestes eren les notícies del país d'aquest dia, les quals s'obrien, no? Qui anava pensant que, per exemple, anava a passar una pandèmia, que el rei emèritos anava a anar allà A tots els puestos que ha anat. a tots els puestos que ha anat, Va ser ell el que va tirar el virus. que a València no va fitxar a ningú. Ja veus. Nosaltres aplicàvem la distància de seguretat de Madrid, estava a més de metre i mig. Sí. Qui anava a pensar que jo per estar avui sí m'he tingut que escapar per les muntanyes de Madrid, pegant-li voltes per poder la Guàrdia Civil i Exactament. assistir. I que en alguns programes vam viure l'experiència de la transició, de passar-nos cromes i coses rares. Ha sigut un any... No mos passaven cromos, nosaltres hem de cromes. Quan eren xicotets mos passaven cromos. Sí, Ara de majors hi ha cromes. exactament. I poco más. I poc més. Bueno, en el programa ahir vam tindre diverses seccions, no? que avui parlarem un poc i també de cara a la pròxima temporada. Sí. La pròxima temporada, que la farem sencera des d'Alaska, anem a dir... Del carrer Major d'Alaska. Del carrer Major d'Alaska. Carrer Sant Blai, perquè sabeu que tots els pobles del món tenen un carrer Sant Blai. Sí, és I els veritat. 4 cantons. I un roig i un blanc. Sí, però a Inglaterra es diuen red. Correcte. I guai. Que guai. Red, guai. Però tots en tenen, tots en Tot tenen. el tenen, sí. Sí, exactament. Aleshores, bueno... Jo volia preguntar-te, tu què faràs? Si no saps el que fet està passant. Això ho dic. Sí. Doncs què trobes tu que faràs tu a la teva secció? La nova secció, me saca de la vida. La vida vull fer una bibliografia. No, com? No sabem si has fet el trio o no has fet el trio. Com has quedat en tot això? La pandèmia... És difícil. Clar, La pandèmia és difícil. això ha fastidiat, perquè jo vaig proposar el trio En mala gent. A final de febrer va proposar el trio i clar, en desembre a casa estava la meva gosseta Sí, era Aixa, febrer, el meu novembre, maig comença i jo. Això és zoofilia. Ells volien fer el trio, però jo no... El trio són els panxos. No, això està en marxa. Vull dir que algun dia espero que algú sàpiga de mi. Sí. Només me'n falten dos per el tio. Falten dos. El virus Un i ja està. i el coronavirus. Jo espero que això i farem un vídeo d'això. El trio tenim que fer. I farem un vídeo d'això, esperem que guany es pugui complir. Per la resta, crec que tu volies que els editorials ens han dit que eren massa... que tenien que ser més crítics, no? Sí, són massa laxos. Són massa laxos, no? Això sí que ho ha dit, Home, Pues si tenim pecat. Tenim Oye, de 6 que tenim pens aquí. Claro, i han dit... El canal de WhatsApp que tenim obert en ell és... Exactament. Per exemple, no hem parlat mai del rei. No, No hem parlat mai del rei. escolta, Quan estava coixo... No, ni res, no hem parlat del rei perquè sempre hem pegat a la sota. A la sota, I sí. d'ahir no ha passat. Exactament. Quan ha vingut el problema del rei o el lío del rei, ja estàvem fora d'antena. Per això no. No, però l'equip d'investigació sempre està en marxa. Jo no paro. Exactament. Sí, no parar. No parlant dels transgènicos. No, avui estem així... No ho sé, És un grup de reggaeton. de tomàquets. És un grup de tomàquets. Avui hi ha sorpreses. No, Enguany. tenim que... Avui estem així perquè és l'alta. I enguany, exactament, enguany anem a llançar-nos... Que no m'han entrat a mi dir, Anem a buscar la denúncia. ara en l'alta, Enguany anem a buscar la denúncia. sí, a la fi. Però parla del programa. Va. Per molestar, no? De moment els molestos són molestos. Sí, A veure, No podem anar a la ràdio perquè... No, jo parlava molestar a la resta, o sigui, la denúncia era jo contra tu contra... Entre nosaltres. Doncs tu no cal que sopes. Ara bé, A que te denuncie. tindria que explicar a un any quin és el panorama, de moment.
si continuarem així o si farem No ràdio. ho sabem exactament. Llancem este programa... Esta és la primera denúncia, que no m'ha deixat fer ràdio. Efectivament. Jo estic fora però som 4 i no deixem fer ràdio en més de 3 persones. Ahí està. Són 4 el 50% dels dies, l'altre 50% són 3. No sé què dir. Però bueno, no sabem per què 3 sí i 4 no. Perquè és impar. Què no preguntarem? La mare sempre m'ha dit que o mengen 3, mengen 4. És veritat, sí. Si I són com jo uns tots els sonics... dies li portava gent a casa. I on es contagien Hasta 3, que on es la contagien mare 3, es va dir- contagien 4. O sea, no... Claro. Jo crec que si mostraven un micro i a una taula del casino Casador, allà sí que ho podem fer. Al casino? 10 metres més petits, no. No ho sabem per què, però... El casino estem abrevats i tot. També tinc una notícia. Enguany, ell, que és l'entrevistador nato que tenim, Montserrat, que és de Madrid. Internacional. Són una primícia. El nostre Gustavo. No, Gustavo era la rana. Però El nostre enviat especial, el nostre corresponsal. Gustavo, Vaig a dir-ho jo. digue-ho tu. Quarto Milenio vindrà, a veure, perquè no fem un programa... La nave del misteri. Jo estic parlant de Níker Jiménez i... I en Ayuso també en parla. Això no serà un altre capítol. Perquè la nave del misterio, sobretot, hem intentat al llarg del programa també descobrir no sols que passen una bona estona la gent, sinó també Ja veixin la nave, perdó, La nave del misteri. Ja veixin la nave. informar i Sí, sí. a nivell d'animals... A nivell d'animals estic prou content. estem- Estic prou content, sí. Perquè ara, no sé si ho sabeu, que també junt de la pandèmia ha vingut lo de el virus del Nilo, que el porten uns mosquits. I jo estic traient una vacuna per això. M'ho han dit a mi, al laboratori meu de llit del terrari, una vacuna pels mosquits. Tinc un mosquit a mosquit. Això. Però bueno, això ja ampliaré la notícia. Sí, perquè hi ha molta gent llogar per punxar. De veritat. T'has convertit en el Tens una faena, no? motor econòmic de la Marina. Sí, bueno, part de la Safor. Sí. L'he està per robar. Però bueno, ja aniré informant-vos. Primícia, de bona veritat, i tinc uns animals que estic fent les proves en el d'això, en la vacuna, que si saberes com s'han convertit aquests animals, bueno, vos tinc que fer plorar. Eren ateos abans Ateos? i s'han convertit al cristianisme o algo. Jo t'ho diré. Esos s'han fet de clausura. No es parlen ni entre ells. Però ja parlarem. Que no vull donar ara adelantos, que si no malament. El mosquit és del Nilus, és un nom curiós, es diu Culex pipiens. Culex pipiens. Culex. Pipiens. Pipiens. O sigui, la vacuna es diu Nies. Vas de cul. Nies culiens, ni Nies pipiens. Bueno, una de les seccions del programa més criticades no per la gent. Sinó perquè a mi lo sé. Bueno, també tenim... Troglodites no, troglodites musicals. És la part de la música, però bueno, tenim que tindre... No tot té que ser bonic amb la vida. Però també estem No, donant faena. vosaltres som la part molt bonica. Perdona. Puc dir una crítica positiva que em van dir per al que punxa música sí? Em van dir, este sí vos cobra, dic que va. No, perdona. Mos paga. No. Mos volia portar a Paquidín pagant-mos ella molt alto. A Paquidín. Jo dic, en sèrio? Bueno, és positiu o no? Sí. Bueno... Ha rechazat, vull dir que ha rechazat. No, ara Ah, sí, en sèrio. L'altre dia vam dir que estem donant feina a les persones tota la pandèmia. L'altre dia vau comentar, sobretot el carregat del terrari, que havien donat feina al terrari. 3 persones en particular. Uns col·laboradors. Uns col·laboradors que han acceptat i molt bé. tenen que veure... treballar sense cobrar res. Bueno, són voluntaris, primer se'ls tenen que cobrar molt, tinc que ensenyar-los. Jo trobo que tu has indicat bo per ensenyar-los a ells. Que jo ho faig molt nerviós. La gent és Atenció! més gran faltant, però estan retirats. No, s'han retirat. Ara si han del retir... Jo voldria que digueres qui són. Eso que hem fitxat. Però anem a posar-li una musiqueta... Sí, home. La Fèlix. Vero Fèlix.
Se'n recorda del conte de Fèlix? No vull dir res que m'hi sent les llàgrimes. El Fèlix el tenim a Israel. A Fèlix Rodríguez de la Fuente el tenim. L'helicòpter que va caure també, Està disposat, sí. Jo tinc que portar via Quarto Milenio. Clar. Clar, perquè és un espectre. Això és un detall. És un espectre. I pels elefants tenim el màxim ja. Pels elefants. Jo tinc que No, entrevistar... per lleons. Per lleons i els elefants, no? Per lleons tenim Àngel Cristo. Àngel Cristo... Sí, és que els elefants no l'Àngel Cristo per a rei. Veritat, vale. Ja hem dit abans que anem a parlar del rei. Sí, de moment... Bàrbara Rey era la mare. Podem fer una entrevista, està ahí Sant Joan. Bàrbara Rey El rei. i Bàrbara també. Està quedant-se ahí, a Sant Joan. Avui està allí Sant Joan el rei? Sí, ell té compte a Suïssa, però està ahí. Fa 15 vídeos i tal. Però això la teoria va veure, jo no ho Això veia. Això de que està a Abu Dhabi és mentida. Està ben dit, està ben dit. Però són novetats que tenim. Sí, bueno, jo els dic que perquè Escorpió no sigui. Salvador té algo també que avui no s'ha García ja el Ribey. coneixen. Precisament, estàvem parlant de... Tu ja el coneixes, no s'ha posat la màscara. En sèrio, jo he fet la broma abans de la música, però ell mos ha descobert cançons i gravacions que ningú coneixia i jo tinc que dir que tampoc feia falta que la gent es conegués, no? Jo estic investigant molt bé. Quina va ser la teua línia en... Aguanta que se deja ir per amunt. Això passava a ser ortopèdia. Vaig empitjorar. Sí? Des del teu punt de vista, sí. El que passa és que vos nutriré musicalment. Molt bé. Però és fàcil nutrir-me a Tu el tens un poc com un jesuïta... Dos no, però... En nosaltres que es pregunten. És més Voldria saber quina peluquera té. Un jesuïta sí, sabia que no és comentat. Sí, ja t'ho dic. No. És un més complex. No, Morató posa bona música. El que passa és que es deixa influenciar molt per Morató. Mos veu sensible de voltes. L'Hortoway va ser perquè... No, diguem-ho la veritat. Sí, ara avui... Dice. L'Hortoway va ser perquè la tatarejàvem i Montseny va començar a fer el nas roig i plorava. El va veure tan avorrit, Morató, que dius, la tinc que posar. No, oi, que la va cantar i la torna a cantar i la posa. I la posa, sí. La torna a cantar la Sí. Aquesta setmana vam perdre molt de clients. Estrès que teníem. El Charles 07 va baixar a 3. Sí. Creo que lo que més ganes de cantar esa cançó, Mira, jo no. com hem madurat, perquè No deus de cantar. De caure. no vaig a fer-ho perquè he madurat. Però ganes les tinc les mateixes que aleshores. No, esa ninguna. Hi ha que reconèixer que alguna crítica ha sigut perquè hi havia una certa dinàmica que s'havia de criticar, sí o sí. Mos van columpiar. Va haver un moment que mos van columpiar. Jo en alguna m'ho he passat bé i ha sigut destrossat injustament. No m'has preparat una cançó. No, una cançoneta. Posamos la cançoneta i pararem un poquet. Algo del segle XXI o XX. Sí. Jo trobo, Morató, ara que sàpien totes les crítiques que hem fet, deixem els tabac. Posem-vos... Algo de La campanera, la campanera. Posem un grup que es diu Trigger. A mi m'agrada... Trigger Finger. No, l'altre ja estic pensant en el Finger. Sí, el Trigger també. Passa que estàs com el dedo al gatillo, no sé, però són belgues. No, que La raro. cervesa. Quins belgues, No sé per què no em sorprèn. Ahir diu, el Finger són més... És una versió. Moment. Una versió curta. Són belgues en una versió d'una sueca i ho posem així a Ràdio Pego. Aquí lo I si m'hi pisa cullera. Oh, I beg you,
all. Be my only, be the water where I'm waiting. You're my river running high, run deep, run wide. Oh, I follow you, deep sea, baby. I follow you, I follow you, dark room, honey. I follow you, here's a message. I'm the runner, he's the rebel. I'm the doctor, waiting for you. You my river running high, run deep, run wide. I follow you, deep sea, baby. I follow you, I follow you, dark room, honey. I follow you. You're my river running high, run deep, run wide. I follow you, deep sea, baby. I follow you, I follow you, dark room, honey. I follow you, I follow you, deep sea, baby. I follow you, I follow you, dark room, honey. I follow you, I follow you, I follow you. Això faltava que t'hi pogués campanetes. Anem a parlar de la cançó. Estimada audiència de Quilòmetre Zero, Perdoneu. Heu tingut l'oportunitat d'escoltar l'única cançó que Trigger Singer va gravar, després d'això es van matar. Com sonís tocava les campanetes ahir, al final. Tots ells, això és un document que posat així, no? Ara vale. Perquè... Jo trobo que... La veritat és que no un grupet que són de rock dur. Són Ese dia va pegar un baixó. Altres dient com gris. I això és una versió d'una cançó d'una tia sueca i tal. Que ells no volen saber res d'ella. L'han feta perquè... El qui vulgui investigar un poquet els Trigger Fingers, que s'investigui que sorprendrà. A més, un dia m'esposaré els Trigger Fingers i us diré, això són... No, a mi no em posa això, que a mi això em fa fer mal. Tu escoltes les cançons antes de posar-les? No, les tiro. Molt bé. És el compositor de la cançó de Heidi, no? És el mateix, no? El compositor de la cançó de Heidi, no? Saps, el nivell de l'any que ve... De quin segle és aquesta cançó? És del que hi ha, és el pitjor, però dic pitjor. És que trataron de presores, la cançó. Molt bé, hem parlat d'algunes seccions, no? Continuarem en la línia. Avui és l'últim de valsa. L'home major ens ha portat pandèmies, bandolers i també les primeres vacunes. Les primers porcines... Enguany parlaré de vosaltres. Enguany és... Contar les històries de Quilòmetre Zero. Actualitat, no? Enguany vaig a variar un poc, perquè s'acaba el segle XVIII i s'acaba... Pots parlar de música sempre, eh? Podem parlar, però m'agrada molt la cançó que porteu. A mi també. Segurament serà la millor que pot durant la temporada, si no, que si algú me'l compra... Sí, la temporada acaba de començar. A mi, a Forest no me la toqueu. No, jo dic una cosa, jo la seva estratègia em sembla molt bona. Perquè tu comences per baix de tot i entonces a partir d'ahí, el poquet que passes sempre vas a millorar.
Jo això ho feia en gimnàsia, quan a principi de No, curs, sense zapates. a córrer. Jo corria a arribar a l'últim, No. perquè el dia en què tenia que superar cada trimestre el que feia, pues no sigues burro i a la primera prova fes-la. No vas, després corres un poquet i ja. Ja t'has superat, prova. També és el d'ells. Bé, jo guany tinc algunes històries molt curioses que han produït així en aquest poble i alrededor. Us contaré com es va construir el tren de Gandia a Dénia, qui va ser el promotor, que és un home que és molt famós a Dénia perquè té el carrer principal d'ell. I sí, li diuen Jaume Promotor. Marquès de Campos va ser Pensava que era el major, promotor número 1. pensava que era el carrer major. No. Carrer Campos, Carrer Campos és més que el carrer Major, Carrer Campos, que tu Ja venien estan els Campos. bars. El carrer on estan tots els bars. Els carrers. Campos, estan els arbres també allí. I el Ells s'han ficat només les mans. Que estan tots els bars ahí al carrer Loreto. Esto era una verge, és importantíssim. Loreto és una verge, a causa del que sí. Però us contaré aquesta història, us podré contar també la història de com es va encarregar les bregues que n'hi havia entre... Ai, m'ha fallat la memòria. Escenes i els altres, que eren els Sí, d'un costat i el de l'altre. I què van fer l'ús perquè es mataren. Els rojos i els blaus. I entonces... O sigui, que també tindrem històries del passat. Intentaré Quan contar... estaven això dels rojos i els blaus, en el festival n'hi havia uns lila. En què està? No, n'hi havia un lila, estaven entre rojos i els blaus. Intentaré contar-vos la història de la gent de peu que va anar a Cuba a la guerra. Això són... de capítols que no. Tu va tocar, Jo vaig anar tot molt. He anat tot molt. El meu besavi va anar a Cuba. Ai, però A a la la guerra guerra... servir al rei. A servir al rei. Sí, i també pues, el general de Pego, que va ser molt important en Cuba, que va retornar així després va als Estats Units. I és una persona molt important del nostre N'hi poble. havia en general. Com les dies? Això ja ho... Anem a de... Hem de provar-te a veure si... No anem a destamar-ho tot. No. La lleneta és un local. I quan s'anen els dies Sanet, que és dia Sanet, n'hi ha diverses històries. Sanet, el dia Sanet? Sí. Hòstia. Els mapes de 1616 i 1700. Bueno, jo sabeu que jo em dediqué a Sí, és topògrafo de mapa. I això i alguna història més recent. De totes les històries que fan, perquè Quin el lleva més? el que vam parlar, en la inconsciència de començar este programa, ningú sabia el que anava a fer i has estat mirant per les biblioteques. Quina és la història aixina que tu més t'has sorprès de totes les que has mirat? La vida que portes. És una protecció. La vida que portes tu, Toni. Aquesta història és per escriure-la. Home, si això fos la resistència, seria una pregunta. No. Jo fos a preguntar-no, ja li preguntaria, folles molt, quants diners tens al banc? Això, De puta mare. El meu és la biblioteca. El meu és la biblioteca, ja s'ha de pagar la biblioteca, la cantria... La pregunta cultural no és important. Que sempre m'he buscat. Aquesta estàtua... Digues. Quina és la història? Això m'he robat a Primassol. Sí, a la cantria. Alejandria. I també vos parlant. A mi la història que més em va sorprendre va ser els valencians que van pillar, ens robaven un banc per anar-se a almorzar. Això anem a fer-ho ja, anem a filmar-ho. El teatro, sèries a Netflix de la cosa nostra. No nos queda. No, la paga del volant de minuts. 10 minuts queden. Pues bueno, pues gràcies per Sabe, el Gràcies per la col·laboració. No, perquè, clar, encara ens falta... Montse, vale. Que no sé el que nos ha costat portar-te així. Bueno, no perdo un fil, ja He la tia tingut ja que montar una a Madrid para que vingueres, que no veig, però bueno, això és una Va història. enviar un paper que tenia que vindre, perquè si no no et deixarà així. Exactament, tu vas començar contant-nos pues, el dia El que podia. Mentires. el dia que fem el programa, aquesta efemèride, viatjant per tot el món, bàsicament en Sant Sebastián de los Reyes, no? Però vaig viatjar, ens vas presentar un pont, per exemple, que ningú del món coneixia. No, ni ell tampoc. A mi el dia de mostrar que m'agradava va ser el del Rincón d'Ortega. Té collons, que l'únic viatge que he fet Morató fora de Pego, vaig anar al pont d'Ese I t'ho va repetir. i el medir a pams, perquè va medir a pams, caguen a la mare que la parit. I després ja, en la pandèmia això, van
saber adaptar-nos a les noves circumstàncies i a partir d'ahir vam fer un viatge per tot el món a veure com estava el coronavirus i també vam tindre diverses entrevistes, va passar lo de la Nissan, va anar també al tema de la Xileia i un poc tu t'encarregades a partir d'ahir, saps? Tranquil·la, que queden 7 minuts. Jo la meva idea és seguir en això, perquè és veritat que m'agrada i trobo que és interessant. No tots els dies podrem trobar una persona com el de la persona de la Nissan esta, que és un primer espasa del problema ese, però anem a intentar-ho. Entonces, jo em comprometo a intentar portar persones d'interès, de persones d'interès, i això currarà, i el dia que no es pugui ser, doncs farem una altra cosa. És cert, Montserrat, el que es comenta en el Pego, que estàs parlant en Corina i ja vos WhatsApp CPU. De moment està anant al parc Carina. Ella ha començat a perir. Em ve molt bé que el rei estigui a Sant Joan. Tenia mitja paraula a Corina i ara ho acabaré d'embastar. Pujaré a Sant Joan. Igual que ja ha avançat algunes, tenim Corina en marxa. Jo compromet, a mi l'única duda que tinc és, clar, mentre estàvem en la pandèmia ho fèiem per Zoom i podies entrar en gent que no estava... No tinc molt clar si entrem per telèfon, jo porto una persona, a mi em crideu per telèfon. Si jo porto una persona, quins mitjans tècnics de la ràdio... Això, ni ho sabem nosaltres, ni la gent, no sabem on anem a fer el programa. No sé si la ràdio pot cridar a dues persones. No sabem si tenim joc, però segur que... Ho mirarem. Jo trobo que... Sí, ja, fer connexió... Portar a dues persones, portar persones interessants, i si no, hi ha una secció que dona improvisació, que vam parlar, no vol dir que anem a fer-la, però... Això és interessant, després a la secció, podem fer la xusma. Sempre estarà la secció que ens va ocurrir de rescatar una frase impactant de les pel·lícules i a veure amb nosaltres trobàvem que aquesta frase el dia a dia la podíem posar. Per exemple, la frase de Darth Vader, jo soc ton pare, on li podies dir a algú jo soc ton pare? A l'hospital, el teu fill quants. Responde otra vez. Això és normal, O la del viento se llevó que diu cariño, me importa un bledo, on li pot dir algun... Per exemple, jo soc ton pare... Jo sé una, pon otra. Jo m'imagino... No, jo sé una bona. Soc ton pare, imagina a Felipe González dirigint-se a Pascal i diguent-li jo soc ton pare. I aquelles cagades. No, que sí. Això ho podem penjar de la bona, no sé si ton pare. Continuarem en les paraules, també. A més, la secció és molt important. I a més, la gent... I avui ens comprometem a apuntar-les. Sí, encara que sigui en la piscina, que és molt reproche, però... Estan apuntats, totes. Podem gravar. No, anem a fer el que hem dit antes de que diguera Montserrat. I quan va passar alguna cosa, tenim que ir tots. Sí. Claro. Sí, Montserrat, sí. Aleatòriament... Exagerat, i poco más. En aquesta secció sí que anem a variar-la un poquet. Aleatòriament, si algú vol dir una frase, pot dir una frase, però no una frase, una paraula. No, però a mi m'agrada més el que va dir... Podem incorporar una frase... Perdona, m'agrada més la secció que va dir... Jo vull portar una frase, jo vull portar una paraula que són bé, jo vull portar una paraula. Perdona, m'agrada més la secció que va proposar Montserrat una volta, que va ser la de intercanviamos els papers. Aquesta secció que va dir ell. Això no ho heu de dir, perquè això va ser quan s'acaba el programa, que nosaltres després ho fem. Tira rere i por lo que dic. En fi... Poco más. Bueno, pues podríem dir una paraula per acabar, una frase, el que vulgui. Jo per mi paraula avui. Cada un que digui el que vulgui. El que podem dir a la gent que veig el programa és que estem igual de mal que l'any passat, si no pitjor. Vull dir que no s'esperen res que no hagin vist fins ara. Tècnicament fatal, igual, exactament. Nosaltres esperem que les nostres mares i famílies continuem mitjant el programa. El meu fill està amenaçat que si no el veu no sopa i seria. Però bueno, tampoc passa. No, sí, ja estic calculant. Si entrem a la ràdio, tenim els 30 Sí, no? Aquest és el nostre objectiu, arribar a 30... No, para bloque.
A 30 oients. A mi no m'entra gens. A 30 oients. T'entra o no t'entra? Bueno, pues anem a Anem a la parlar. Vamos, vull dir, és que, jo no sé. No m'han fet cap igual. Comencem per Pau. Va. Pues la tinc pensat, la tinc apuntada allà. Claro, pues Montserrat, que té 3 sempre preparades. Jo en tinc 15 o 16. Sí, digue'm, Montserrat. Ja ho vaig contar, però esta és interessant, perquè i té un poc d'història, o si no la temps. Sí, explica-m'ho. Una paraula que és molt pegolina, que és mangarrufes. Això ja ho vaig dir. No l'ha dita. Vosaltres que la conte i penseu que l'ha dita. Anem a fer una certificació. Mangarrufes. Però la qüestió és que mangarrufes existeix realment en valencià. Pues resulta que existeix una paraula que és magarrufes. Però és totalment diferent, perquè magarrufes és fer arrumacos. Mentre que mangarrufes és... És fer... Però hi ha una paraula que és molt pareguda, però... Bueno, pues està No, molt bé. però el mateix, o sigui, si fem magarrufes, ens estem rossant, i si fem magarrufes... Només que en una N ja veus com la diferència. Molt bé. La meua és embafat. Embafat, molt bé. Senyor, Esperem que aquest programa no vol embafer. senyor. I després, quan uno s'embafama, després li trencaven l'enfit. Clar, sí senyor. Que és la meva paraula, trencar l'enfit. Com m'hem lligat? Això són les paraules, trencar l'enfit són les paraules. Tenim una història que és uno que... Això ho podem portar un dia. Uno fa mangarrufes, Si jo m'embafe... Això va fer... Això hi ha un article d'un amic nostre, que era l'Alfred, que va explicar... Què? No. anem a tornar a començar. És que Uno fa mangarrufes, s'embafa, li trenquen l'enfit... tindré que recordar la paraula com dic. És que no me'n recordo. Tinc una papera així de tot l'estiu apuntant i no m'he recordat. Una veu? Ni una. Això també és un recurrent, que no en un moment... Alguns no s'han de recordar. Jo la confio. Sona de puta mare. Sona igual que sona de puta mare fa sigles. Fluix, però fluix de contrària. Fluxe. Benvolguts oients. La meva és brou. Brou. Ja la vaig dir també. Bravo, bravo. Brau ho vas dir jo, que és caldo. Sí, que és el caldo. Això està Ja gravat. decía. Ho vaig dir en el programa 22. En el programa 22 de maig ho vaig dir jo. 22 de maig? Sí, senyor. Pues jo diré... Busca-ho, a veure si... Pues té raó. Vols que te'n deixi una de les 15 o 16? No. Hi ha una altra que es diu bufanubo. Molt bé, Bufanubo. molt bé. Cosí de Puerto Chico com si... No, és veritat, bufanubo. Vull dir, a Benimel i l'entrar. A Benimel i l'entrar, a costat del Salabrero. Bueno, per això, més o menys, serà el que farem enguany. Sí, això i entrar i ir a Santa Paz. Ara ja haurà de despedir-nos ràpidament. Bueno, pues fins al programa número 1. Que este és el d'entrenament, la primera tomada de contacte. Este és així, seguit. Making of. Adeu. Adeu. A veure, comencem dient Març adeu. 20 en directe.